Hola, sóc en Dani i et dono la benvinguda a Fent el Suec. Aquesta setmana parlarem dels pagaments a Suècia degut a això. Per què? Doncs a Perquè Suècia van escanyar... tindre que tirar endarrere i tornar a introduir cash. A mi em sembla raro això, per això... Això m'ho van explicar fa uns anys, fa 2 o 3 anys. Li preguntarem a en Dani. Les empreses... Hem escoltat els companys del podcast Mossega la Poma, un dels podcasts més veterans i un dels pioners del podcasting en català. Doncs bé, aquí va la meva resposta. Prepara't que aquí comença el podcast d'en Dani. Per entendre el fenomen suec, hem de començar amb algunes xifres impressionants. Actualment, només un 10% de les transaccions a Suècia es fan en efectiu. Fa només una dècada era del 40%. Què ha passat? Com han aconseguit aquest canvi tan ràpid? Bé, hi ha diversos factors. Primer, Suècia té una infraestructura digital extraordinària. Pràcticament tota la població té accés a internet i als serveis bancaris. També tenim Swish, que és una aplicació de pagament mòbil que ha revolucionat el país, tothom l'utilitza. La van crear els principals bancs suecs el 2012 i avui l'utilitza més del 80% de la població. És com el Visum a Espanya, però va arribar abans i està molt més integrat. Pots pagar a qualsevol lloc amb el telèfon, fins i tot a l'església per fer donatius o al mercat per comprar verdures. No oblidem que els bancs han jugat un paper actiu en aquesta transformació. Han tancat caixers automàtics i han reduït dràsticament el nombre d'oficines que accepten efectiu. Jo diria que a tot Estocolm deuen haver com 3 o 4 oficines, com a molt, que accepten efectiu. La resta, res de res. Els comerciants tampoc ho han posat fàcil. Molts no accepten efectiu per raons de seguretat i per reduir costos. I tot i que tècnicament no és legal rebutjar les corones sueques, hi ha un buit que els permet fer-ho si ho anuncien clarament. Hi ha molts llocs que ho fan així, moltíssims. Els avantatges d'aquest sistema són evidents. En primer, la seguretat. Els robatoris a bancs han caigut en picat. De fet, hi ha una anècdota famosa d'un lladre que va entrar a un banc i va haver de marxar amb les mans buides perquè ja no havia efectiu. És increïble. També han reduït l'economia submergida, que és pràcticament impossible evitar impostos quan totes les transaccions queden registrades digitalment. I parlant d'eficiència, els bancs i comerços estalvien molt en gestió d'efectiu. No han de comptar diners, és molt més fàcil quadrar caixes o organitzar transports blindats. Fa uns 10 anys van comentar que l'1% del PIB suec provenia de les despeses per gestionar l'efectiu. Però no tot és color de rosa en el paradís digital suec. Des de fa uns anys hi ha un moviment de resistència molt interessant que es diu Kontant Upproret, o la revolta de l'efectiu. I no és un moviment marginal. L'encapçalen economistes, polítics i fins i tot el mateix Banc Central de Suècia, el Riksbank. És curiós que el Banc Central, que teòricament hauria d'estar content amb l'estalvi que suposa no imprimir diners, estigui preocupat per la desaparició de l'efectiu. El Riksbank adverteix que deixar tot el sistema de pagaments en mans privades és un risc per a la sobirania monetària del país. I té raó. Si un dia les xarxes digitals fallen, què passa? Aquest és un punt important. El 2018 van publicar un fullet titulat Si hi hagués una crisi o una guerra, recomanant a tothom tenir una mica d'efectiu a casa en cas d'emergència. És més, aquest any l'han tornat a publicar i han fet una especial menció a tenir diners en efectiu a casa. També hi ha el problema de l'exclusió social. No tothom pot o vol utilitzar mitjans digitals. Parlem de gent gran, d'immigrants recents, persones amb discapacitat o simplement persones que valoren la seva privatesa. De fet, al 2020, el Parlament suec va aprovar una llei que obliga els bancs més grans a oferir serveis d'efectiu a tot el país. Una victòria per als defensors del paper moneda. Quin serà el futur dels diners a Suècia? El Riksbank està desenvolupant la seva pròpia moneda digital, l'e-krona. Seria com l'efectiu però en format digital, controlat pel Banc Central i no per les empreses privades. L'e-krona és un projecte pioner a nivell mundial. Va començar l'any 2017, quan el Riksbank va veure que l'ús de l'efectiu estava caient en picat. Des de llavors, han estat treballant en diverses fases pilot. En la més recent, han provat la tecnologia blockchain per garantir transaccions segures i transparents. El que fa especial l'e-krona és que seria una moneda digital d'un banc central, no una criptomoneda privada com el Bitcoin. Estaria recolzada per l'estat suec i tindria el mateix valor que la corona sueca física.
A més, a diferència dels diners que tenim als bancs, que són realment un deute del banc cap a nosaltres, l'e-krona seria diners reals emesos directament pel Banc Central. Una de les grans innovacions és que l'e-krona podria funcionar sense necessitat de connexió a internet, mitjançant targetes especials o aplicacions mòbils que permetrien pagaments offline. També podria ser utilitzada per persones sense compte bancari, cosa que ajudaria a resoldre el problema de l'exclusió financera. Aquest és un camí intermedi interessant. Mantindria els avantatges dels pagaments digitals, però amb un control públic. A més, protegiria la privacitat millor que les solucions privades actuals, ja que el Riksbank ha promès un equilibri entre transparència i protecció de dades personal. La societat sueca s'ha dividit entre els defensors del tot digital i els que reclamen el dret a utilitzar efectiu. La qüestió de fons és més profunda. Qui ha de controlar els nostres diners i les nostres dades? Però més enllà del debat suec, això ens planteja una pregunta important. Som a prop d'una societat sense efectiu? Estem preparats per a aquest canvi? Tenim les infraestructures necessàries i, sobretot, volem fer aquest pas? Doncs bé, fins aquí l'episodi d'avui de Fent el Suec. Hem vist com Suècia ha fet una transició gairebé completa cap als pagaments digitals, però també com hi ha un moviment que defensa el dret d'utilitzar efectiu. I, com sempre, la cançó del final. Avui parlarem de diners suecs. Moltes gràcies per compartir el teu temps amb mi i ens escoltem ben aviat. Adeu! Diners, diners, adeu als diners. A Suècia ja no en veus, només pagues amb el telèfon, que les monedes són del passat. Abans portàvem bitllets al moneder, però avui, ai las, qui els ha vist, qui els veu ara amb Swish. Tot es pot pagar, fins i tot a missa si vols donar. Adeu, adeu, monedes i bitllets, els bancs ja no us volen. I a la botiga et miren malament si intentes pagar amb un bitllet. Els caixers han desaparegut, el banc et diu no acceptem res en brut. Però alerta, que hi ha un problema, si falla la xarxa qui ens treu de l'esquema. Oh no, què passa si cau, si el sistema peta, què farem, senyor? Pot ser que els avis que encara tenen un parell de corones són els reis del demà. El Riksbank diu, compte alerta, no deixem el control en mans d'una empresa. La e-krona ve, tothom es pregunta, és el futur o una jugada absurda? Diners, diners, què serà dels diners? Digital o físic, qui guanyarà? Sigui com sigui, recorda, amic meu, que sense saldo no compres ni el pa. Ai, Suècia, ets modern i tan avantguardista, però quan la xarxa digui prou, qui ens pagarà la cervesa?